a la primera mostra de projectes en tecnologia 5G que s'estan desenvolupant aquí, al polígon del Molló, amb ara la nova empresa com Ebredrone o Aigües de Catalunya han presentat els seus projectes, els que han estat treballant durant l'últim any. En el cas dels drons, el 5G, a banda de permetre tenir més velocitat i de transmissió de dades i menys latència, permet fins i tot treballar en intel·ligència artificial. En el seu cas, l'apliquen al manteniment d'instal·lacions d'energies renovables. I pel que fa a Aigües de Catalunya, gràcies a un projecte pilot, han instal·lat comptadors intel·ligents a totes les naus d'aquí del polígon i també a 20 cases de Móra la Nova on hi viuen persones soles. Estos comptadors permeten, entre d'altres, avisar a l'Ajuntament si aquestes persones no han gastat aigua durant tot un dia. Portem un ordenador que el que fa és té un algoritme d'intel·ligència artificial que en la pala esta que veieu aquí detrás han fet diferents proves de vol i de captació d'imatges perquè després l'algoritme d'intel·ligència artificial el que fa és detectar i categoritzar estos danys que succeeixen a les pales dels aerogeneradors. Podem comunicar qualsevol incident amb molta més rapidesa que abans. Passem de 90 dies entre lectures en la qual no podies avisar de res, en la tecnologia via ràdio anterior en 24 hores i ara amb la tecnologia 5G en menys d'una hora pots avisar d'una incidència. A banda d'estos, al Coebre Lab hi ha 6 projectes més que han de permetre dinamitzar l'economia del territori. Que sigui un revulsiu, que sigui l'embrió de projectes d'alta tecnologia i que generin ocupació. La veritat és que necessitem ocupació, este polígon necessita dinamisme i esperem que això sigui l'embrió per a generar ocupació i riquesa tant a Móra la Nova com a la comarca. I estem davant d'un dia que tots nosaltres, ara que hem fet el comitè executiu, doncs ens hem felicitat perquè hem sigut capaços de sumar i que tot fos una realitat. La nau compta en una xarxa 5G que reprodueix exactament el sistema que ofereixen les operadores del mercat. Això permet a les empreses testejar els seus productes en un entorn simulat abans de la sortida al mercat. L'objectiu de l'estratègia 5G de Catalunya és ser capaços d'impulsar el desplegament de la tecnologia 5G al territori, ser capaços també d'identificar casos d'ús i casos d'impacte a través de les necessitats i reptes de qualsevol de les verticals de negoci i com un dia com avui mostrar exemples concrets que donen resposta amb solucions i serveis basats en tecnologia 5G. El Coebre Lab és un projecte impulsat per la Fundació IDOSCAT i el Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat.